Estem contents que hagi hagut tant voluntariat per demostrar la capacitat del transport públic i de la mobilitat sostenible a la Diagonal. Hem comparat 200 persones transportant-se en 4 modes diferents. Els que han vingut amb el turisme, que ens l'han facilitat per la prova, han estat 175 cotxes i han ocupat els 6 carrils centrals de la Diagonal des del carrer València fins al passeig de Sant Joan. Això totalment parats i enganxats. Si haguessin estat en moviment, haguessin superat la seva cua al passeig de Gràcia, 4 vegades més espai. En total estem parlant de més de 2.500 metres quadrats de superfície. Els mateixos viatgers amb el tramvia o amb el bus articulat en 2 unitats ens han ocupat poc més de 150 metres quadrats. És a dir, una franja de 3 metres d'ample per 60 de llarg. Per tant, una reducció de l'espai consumit molt important que ens permet millorar la Diagonal, ampliar l'espai pels vianants i no rebaixar la capacitat de transport. Per tant, la gent es podrà continuar movent com fins ara, utilitzant la Diagonal, podrà passar més gent, però canviant el mode. I això s'ha d'acompanyar de la reorganització del servei de bus, perquè com que la Diagonal és una via de pas, aquests autobusos també ens ajudin a captar la gent que està una mica més lluny de la Diagonal, en coordinació amb el propi sistema de tramvies. Per què tramvia i no autobús en la reforma de la Diagonal? Molt senzill. L'autobús actualment està col·lapsat. Quan es posa en vermell un semàfor o davant de les parades, se'ns poden acumular fins a 6 o 7 autobusos. Quan es torna a posar en verd el semàfor, no li dona temps a tot l'autobús a passar. Un transport guiat, rígid com el tramvia, ens permet que tota aquesta gent funcioni sota un sol maquinista, un maquinista pugui portar 400 persones de forma simultània sense efecte acordió. Per tant, més capacitat i més rapidesa. Això és el que s'està defensant des de la plataforma Diagonal per Tothom i el que s'ha volgut demostrar a la ciutadania amb aquesta demostració que vol posar fi a totes les pors que s'estan dient contra l'opinió majoritària, que potser no ho és, però lluny de col·lapsar l'Eixample, el transport sostenible el que farà és descongestionar. T'has vist que la jornada d'avui? Pues, molta alegria i molt satisfet de la col·laboració de la ciutadania davant d'un fet que és únic, la primera vegada que es produeix i realment les sensacions són moltes i cada volta més convençut que això és possible. És possible, no? Sí. Tot el tema de consulta de la Diagonal i creus que hi haurà una participació important? Jo espero que hi haurà una participació gran i crec que val la pena tot l'esforç que estem fent i que la gent respondrà al final i que la gent amb aquesta prova d'avui podrà veure el que vol dir bellugar persones i com la gent es pot bellugar amb eficiència, amb menys costos i amb més rapidesa. El transport públic és important aquí i és demostrablement amb aquestes fotografies d'avui que això és així. El tramvia és un punt realment important i bàsic, essencial, diria jo, d'aquesta reforma. I les associacions de veïns estan més o menys... Les associacions de veïns estan fent un treball també important al territori explicant la transformació i bé, aquí cada un pot triar entre els dos projectes que hi ha, que és l'A i el B, i a partir d'aquí estem treballant a nivell de la participació amb els dos projectes, explicant-los i donant resposta a les inquietuds o dubtes que pot presentar, no? I aquí és on estem treballant. Pues un èxit, la veritat és que sí, un èxit de convocatòria i d'organització. Jo crec que al final és una prova que aquestes imatges, el que hem fet avui, donarà la volta al món, no? I tindrà bastanta repercussió. Com les imatges d'Estrasburg de fa 20 anys, ara el torn de Barcelona. I tota l'opinió dels patinadors? Com a patinadors? Sí. Bueno, també és un vehicle sostenible, no? És un vehicle sense motor que també té unes condicions diferents a la bicicleta, necessita un carril bici més ample, una sèrie de condicions que ha de ser en pro de l'accessibilitat, en el fons també, no? I llavors, que el carril bicicleta a la Diagonal doni cabuda a bicicletes, a patinadors i a tricicles i a vehicles una mica més amples que una bicicleta, suposem que també va bé en aquest sentit, ¿no? Va al bon camí. Yo diría un éxito rotundo. Antes de todo hemos demostrado que pasar transporte individual a transporte colectivo y a medios no motorizados no solamente salva el clima, no solamente reduce la contaminación y el ruido, sino que además democratiza el espacio público, y eso es un paso importante porque queremos una diagonal diferente, una diagonal para todo el mundo. Los mismos términos que Sara, nada más añadir que la experiencia de demostración física, estática, de lo que es la capacidad del transporte público en relación a la ocupación del espacio del coche privado y del espacio del viario,
demuestra justamente lo que es eficiente en términos de transporte, lo que es más seguro en términos de seguridad por menos vehículos circulando y sobre todo pacificar el tranvía como elemento de pacificador del tráfico en un tramo central tan importante como es el de Barcelona. Todas las entidades que han participado en la plataforma Diagonal Park.com apuestan por una movilidad sostenible y eso quiere decir menos accidentes, más seguridad, más transporte público, más peatones, más ciclismos y menos coches. Este es en definitiva el mensaje y esta es en definitiva la reivindicación y la propuesta.